Hola, bona tarda, benvingudes i benvinguts a aquesta última sessió del curs de l'Institut d'Humanitats Walter Benjamin, Temptatives sobre el present. D'entrada, deixeu-me començar aquesta petita presentació, aquesta petita conclusió alhora, donant-vos les gràcies per haver-nos acompanyat en aquest recorregut, les gràcies pel vostre interès, per les vostres preguntes, per les vostres opinions. Crec que bé, les circumstàncies no acompanyen perquè puguem generar un espai proper, però crec que hem pogut doncs, compartir, generar doncs, aquest espai, articular un espai per poder compartir el nostre interès per Walter Benjamin. Aquest ha sigut un recorregut que, com sabeu, doncs, no ha estat guiat per la cronologia, seguint també, crec que ara es pot entendre millor que quan començàvem el curs, seguint també les màximes benjaminianes, no? D'alguna manera, davant d'aquesta crítica de la temporalitat moderna, per exemple, no? Nosaltres també hem intentat ser, en aquest sentit, benjaminians i benjaminianes, saltant d'un tema a l'altre per tal de construir, articular un discurs que proporcionés o ens ajudés a també poder construir un sentit, d'alguna manera, poder interpretar el nostre present des d'una clau fonamentalment política, tal com ens presenta el pensament de Benjamin, política en temps de crisi, no? I crec que, tot i que les analogies poden ser injustes, crec que certes afinitats, potser més aviat, i també seguint un dels termes de Benjamin, poden ajudar-nos també no només a entendre, sinó també a intervenir en el nostre present, no? Crec que el pensament també, en aquest sentit, seguint la màxima marxista, també ens ajuda a transformar el món, no? Cal pensar-lo, però cal també transformar-lo, i crec que des de Benjamin doncs, tenim algunes guies que ens poden ajudar a entendre i a actuar també des de diverses pràctiques, com hem pogut també veure al llarg d'aquest recorregut que vam començar doncs, ja fa gairebé 2 mesos amb en Jordi Llobet, que ens va fer una presentació molt característica, no només de la figura de Walter Benjamin, sinó també doncs, de la seva època i del seu pensament, una mirada, un passeig, no? Una mirada que ens permetia doncs, també poder tenir un quadre més general de la temàtica i el personatge al qual tot just acabàvem de presentar i que estàvem a punt d'endinsar-nos en tota la seva profunditat. Després hem tingut doncs, l'honor també de comptar amb el Bartolo Expósito, artista, crític d'art, exdiputat a les Corts Generals. I ens va presentar un Benjamin d'entrada. Vam començar amb un Benjamin molt tardà respecte a tota l'escriptura i el desenvolupament dels seus plantejaments. Vam començar amb obres ja dels anys 30, no? Dedicades precisament a les possibilitats utòpiques de la tècnica, no? D'aquesta tècnica que havia canviat i que ha canviat per sempre la nostra relació amb el món i amb nosaltres mateixos, amb nosaltres mateixes. Aquesta tècnica que, per exemple, permet la reproductibilitat de l'obra d'art, en la qual es perd l'aura i en la qual s'obre doncs, una experiència particular que també tanca altres experiències, no? I tot això molt lligat, evidentment, al propòsit, a la intenció de les avantguardes també de transformar el món a partir de l'art, no? De tot això, de les possibilitats utòpiques de la tècnica també, del cinema, per exemple, dels vincles entre Brecht, Xalakis i Walter Benjamin, ens en va parlar el Marcelo Expósito. També vam tenir oportunitat de seguir o
parlar de la tècnica des d'una perspectiva potser una mica menys utòpica, no? La Sònia Ribas, també professora de la Universitat Pompeu Fabra, doncs ens va presentar el concepte de fantasmagoria, que té a veure també amb el desenvolupament tecnològic que permet aquesta il·lusió òptica i que alhora li serveix a Benjamin per articular diverses qüestions metodològiques també sobre certa virtualitat o sobre el que nosaltres avui anomenaríem virtualitat, però que també pot ser doncs, aquesta realitat més enllà d'allò fàctic, no? O potser més cap aquí, no tant cap allà, una preocupació, una experiència que Benjamin també el va preocupar des de l'inici del seu pensament, no? La possibilitat després de la modernitat, no? De la imposició d'aquest subjecte racional, unitari, voluntarista i lliure de la modernitat, no? Aquest subjecte gairebé tot poderós i que en aliança amb la tècnica hem vist que realment té una capacitat de dominació esfereïdora, no? De dominació i de destrucció. Bé, després d'aquesta configuració subjectiva que imposa la modernitat, veiem que Benjamin també ha estat fent un intent de recuperar certes experiències que van més enllà, no? D'aquesta facticitat cientificista, inductiva, deductiva. Tant se val una mica el mètode concret en aquest sentit, però sí que aquesta interioritat, espiritualitat, la qual Benjamin anomena metafísica, i que també potser una mica el seu llenguatge, el que hem anat descobrint al llarg d'aquestes sessions, és que el seu llenguatge doncs, no és potser tan místic o tan llunyà, no? I crec que hem pogut aconseguir desxifrar doncs, algunes qüestions que en entrada poden potser distanciar-nos, no? Des de la nostra radicalitat tècnica contemporània, que poden distanciar-nos potser d'aquestes experiències més lligades doncs, a la interioritat, a l'espiritualitat, a la metafísica, com deia, que per Benjamin seguia sent una preocupació i que tenia a veure amb una decadència de l'experiència a partir de la modernitat, no? Molt limitada, molt coaccionada, no? Per aquest forcer una mica cientificista que eliminava gran part de la realitat, no? En limitar-la a allò fàctic. Aquí, amb la Sònia, doncs vam tenir també oportunitat d'apropar-nos a aquesta experiència, a aquestes noves experiències que proporcionava la tècnica, no? Com aquesta fantasmagoria de la qual també doncs, el marxisme n'havia parlat i Benjamin reprèn. Aquesta il·lusió òptica també, que alhora dona lloc, que no només és un engany, sinó que alhora dona lloc a una aproximació particular, no? I que permet a Benjamin interpretar autors com Carl Philipp Moritz o Paul Scherrer, entre d'altres, no? Però sobretot ens hem centrat en aquests, en la sessió amb la Sònia Ribas, que permet interpretar, no, d'alguna manera també el potencial utòpic que al final d'una experiència concreta o la decadència d'una experiència pot donar de si, no? Aquesta tàbula rasa que planteja Benjamin que pot donar lloc doncs, a utopies, no? Com a les construccions de vidre de Shebert o la seva novel·la Les Arenio. Bé, vam seguir, estic intentant fer una mica de resum de les sessions per aquest recorregut. Potser també ara ja que l'hem fet i tornant la vista enrere doncs podem entendre una mica millor la constel·lació que es dibuixa al llarg de totes aquestes sessions. Vam seguir amb un Walter Benjamin turista, no? Teníem el Walter Benjamin que queda impressionat, seduït, no? Per a aquestes construccions utòpiques. Aquí tenim el Walter Benjamin que recorre les ciutats, no? Acompanyant de la seva guia Baedeker, clàssic d'aquella època.
I també vam conèixer, no? Una mica vam poder compartir aquella mirada, aquelles impressions dels personatges, dels records que es van succeir també en les seves trobades, no? Que va fer també com a turista. I això és important, no? També perquè la qüestió de la trobada, del vincle, de la relació amb l'altre, del que desperta en nosaltres, no? És una experiència d'una singularitat única que també està... és molt reivindicada, no? Per Benjamin, aquesta experiència singular, particular, no? Que no es pot encabir en cap gran teoria o en cap deducció, sinó que més aviat consisteix, no? En l'expressió d'aquesta experiència que alhora és en tant que és transmissible, no? En tant que es pot compartir, en tant que genera intersubjectivitat, no? Jo crec que aquesta és una de les claus també de totes les reflexions de Benjamin al voltant de figures com el narrador, no? Que no hem tractat explícitament, però que també està present en les nostres reflexions. Bé, també vam tenir una sessió en què vam parlar d'història, d'aquesta història que intervé, que es proposa doncs, precisament pensar com combatre el feixisme en un text de 1940, les tesis sobre filosofia de la història, no? I ens preguntàvem i intentàvem entendre per què la història era tan important precisament en un moment en què semblava que era el pur present, no? El present absolut, no? Aquesta demanda d'urgència d'intervenció. I bé, precisament com la història proposava, oferia precisament determinada construcció, determinada escriptura de la història, ens oferia en aquest sentit la possibilitat, no, d'interrompre, d'intervenir precisament en aquest present, que sense aquest vincle, sense aquesta relació d'afinitat, també aquesta relació utòpica en tant que intenta realitzar, actualitzar unes lluites que en el passat van fracassar en aquest present que també s'enfronta a grans perills, en el seu cas el feixisme, potser en el nostre podríem dir el neofeixisme, hauríem de seguir aprofundint en aquest sentit. I aquesta era una sessió que també lligava amb la sessió següent, que va ser la sessió de Xavier Ribas, no? Precisament un fotògraf conegut amb una obra explícitament benjaminiana, i ens va semblar molt interessant doncs, poder portar una persona que treballés benjaminianament, no? Que no només que estudiés Benjamin, sinó que actués en aquest sentit de manera benjaminiana. I com ja es va plantejar, la imatge constitueix una operació constructiva, articuladora, fonamental, no? D'aquest salt temporal, d'aquesta interrupció temporal que és la que ens pot obrir les possibilitats, no? Una temporalitat diferent, una acció diferent en el present. I Xavier Ribas, doncs, que treballa amb la imatge, que treballa amb la fotografia, ens va poder parlar una mica més d'aquesta construcció de temporalitats, aquesta afinitat de lluites, aquesta dialèctica entre allò visible i allò invisible que es planteja precisament també a les seves fotografies, no? En aquest, seguint els rastres que ens van deixant les runes, no? I aquest recorregut crec que va ser especialment interessant en tant que hi havia una experiència molt pròpia per part del Xavier Ribas que va compartir amb nosaltres. També hem tingut l'honor de comptar amb el Miguel Morell, que va disseccionar d'una manera deliciosa la tasca del traductor, un text doncs, dens, difícil i que potser de vegades pot resultar doncs, molt críptic, i crec que la presentació del Miguel Morell va ser profunda, detallada i alhora molt accessible, no? I és, crec que un gest d'una dificultat terrible, i que el Miguel Morell doncs, ens va poder
Realment ho va fer d'una manera que ens va poder apropar a aquest text, no, en el qual Benjamin planteja doncs, totes les seves elaboracions, o algunes de les seves elaboracions teòriques sobre la capacitat mimètica, no, també, que és aquesta capacitat de lectura, també, i la il·luminació profana. En Miguel Morell ens parlava de la figura del traductor com aquell que està entre dues llengües, que està no man's land, en què no, el traductor es troba, i és una experiència realment particular, no, i que també permet una mirada especial, no només en relació a la pròpia estrangeritat que vivim en la llengua, però irremediablement en la llengua, no? En aquest llenguatge que som, en tant que llenguatge que som, i sinó també en relació a les altres llengües, no? En aquestes altres mirades, aquestes altres mirades al món, aquestes altres experiències del món, no? Una manera de dir és una manera d'entendre, una manera de pensar el món, i cada llengua el pensa i l'experimenta, doncs també és expressió d'una particularitat, d'una singularitat experiencial, no? Que moltes vegades doncs, trobem reflectida doncs, a les frases fetes, per exemple, que canvien tant de llengua a llengua i que ens poden resultar de vegades simpàtiques, no? Per aquestes qüestions que posen en joc. Bé, i avui, per tancar aquest cicle, tenim a la Mar Rosàs, a qui agraïm molt particularment doncs, la seva aportació al curs. Lamentablement, per qüestions inalienables, doncs, no ha pogut ser amb nosaltres avui físicament, però li agraïm molt i molt sincerament l'esforç també d'haver-nos fet arribar al seu vídeo, que trobareu, bueno, que veureu tot seguit. I en aquest sentit us recordo que les preguntes que podeu tenir per la Mar, com que és una gravació, doncs que les podeu plantejar per mail en mail de l'Institut d'Humanitats. La Mar tanca amb una sessió intensa, amb una sessió molt benjaminiana, i també potser doncs, és una mica un dels temes, el messianisme en Benjamin, potser un dels temes que generen una mica més de respecte, de distància o fins i tot de por, no? Aquest concepte messiànic que també en aquests temps tan pragmàtics i tan poc religiosos i espirituals ens queda una mica lluny, podria semblar, però la mare ens presenta doncs, tot un recorregut al llarg de la idea, del concepte de messianisme, i l'ubica perfectament entre els pensadors marxistes jueus de començaments de segle al segle XX, a l'espai germànic, mitteleuropeu. I la veritat és que li agraïm molt aquesta intervenció, que lliga molt amb totes les altres, lliga amb tota la qüestió de la teoria de la traducció que plantejava el Miguel Morell, amb la sessió sobre la història, també alhora amb certes experiències que la tècnica possibilita, però que també retalla, no? o fa entrar en decadència. I crec que serà una sessió molt profitosa i que segurament ens ajudarà doncs, a tancar una mica i a poder consolidar doncs, aquesta constel·lació que hem anat construint, no? Al llarg d'aquest camí, d'aquest recorregut, no? I ara potser sí que som, tenim la possibilitat, no? de llegir, de saber llegir. Hem intentat aprendre una mica una llengua nova, que és aquesta llengua Benjamin, que ens permet interpretar, no? una mica la tècnica, però alhora aquestes fantasmagories, la mirada, la trobada, la ciutat, la història, les imatges, els fragments, les runes, els silencis de la història, la llengua o el que hi ha entre elles, no? una certa utopia cap a la qual tendeixen totes,
I sobretot doncs, avui el messianisme, no? Que és una mica aquesta pulsió utòpica, aquesta pulsió política i transformadora que guia el pensament de Benjamin. Bé, sense més, jo voldria de nou agrair-vos doncs, molt sincerament que estigueu avui amb vosaltres, que haguem recorregut juntes doncs, tot aquest camí, i us deixo amb la Mar Rosàs. Espero que gaudeu molt, que us aclareixi moltes coses de la tradició messiànica i que us doni moltes claus d'interpretació del pensament benjaminià. I espero que tinguem oportunitat de trobar-nos en algun altre moment i agrair-vos doncs, la companyia i haver construït doncs, junts i juntes aquest espai de reflexió i pensament. Doncs que vagi molt bé i fins a propera. Benvinguts, doncs, tots a aquesta sessió sobre l'ús que Walter Benjamin va fer del messianisme. Abans que res, voldria agrair a l'Institut d'Humanitats haver-me convidat, a la Paula Kufer en concret, que va ser qui em va convocar, i ha estat un plaer conèixer-la i preparar això plegades, i també al Jordi, per tots els aspectes tècnics i més enllà, i per la seva deliciosa amabilitat. M'heu demanat que parli sobre el paper que té el messianisme en l'obra de Benjamin i m'agradaria començar amb dues notes preliminars que crec que ajuden a situar el valor que realment té en la seva obra. La primera és que Benjamin no desenvolupa de manera oberta, explícita, sistemàtica el messianisme en les seves obres. Per tant, el que faré serà intentar rescatar algunes idees que apareixen en diferents textos, en diferents obres, i oferir-ne una visió de conjunt que no deixa de presentar punts problemàtics. El messianisme apareix puntualment en moltes obres, però no de forma sistematitzada. Intentaré fer un recorregut per aplegar el que apareix sobre el messianisme. Com sabeu, Benjamin no va ser un pensador sistemàtic. En algunes ocasions, fins i tot, podríem dir que va ser molt críptic i hi ha idees que, més que pròpiament explicar-les, les insinua. I en el cas del messianisme succeeix moltes vegades. Això ho veurem. I la segona consideració preliminar és que la visió que Benjamin té del messianisme, l'ús que en fan aquests fragments dispersos, ha influenciat enormement filòsofs contemporanis molt importants que sí que han desenvolupat la seva visió del messianisme de forma sistemàtica, a vegades dedicant-li una obra completa de forma exclusiva. I, per tant, podríem dir que Benjamin va inaugurar, ara fa aproximadament 100 anys, tot un debat sobre quin és el valor que la tradició messiànica jueva pot tenir per a la tradició, per a la teoria política contemporània. Un debat que han seguit en més o menys mesura, Carl Schmitt, i ja més cap aquí, Jacob Taubes, Alain Badiou, Slavoj Žižek, Derrida i més recentment, Giorgio Agamben. El primer punt que voldria adreçar és què entenem per messianisme. Per un grup important d'especialistes, el messianisme és tot aquell moviment o doctrina sobre la salvació articulat al voltant de la figura, una figura anomenada Messies, que apareix 38 vegades a la Bíblia, sobretot als Salms i al llibre de Samuel, i que en hebreu i en arameu, Messies és un participi, és un verb en participi que significa l'ungit. Originalment es referia al rei d'Israel, perquè durant la cerimònia d'investidura l'ungien per dotar-lo de la força que li caldria per vetllar pel seu poble. I amb el temps, aquest participi verbal, l'ungit, acabaria designant el nom d'una persona històrica per venir, no el rei d'Israel d'aquell moment, sinó algú que havia de venir i que portaria la salvació al poble jueu. Ara bé, per altres especialistes,
El messianisme pròpiament dit és alguna cosa més que això. I emergeix més endavant, en el que anomenem el judaïsme postbíblic, quan aquesta doctrina al voltant de la figura del Messies dona lloc a tota una visió de la història, a tota una visió de la temporalitat, també, que aporta una novetat radical, que és que el temps arribarà a la seva consumació. El messianisme desenvolupa a fons aquesta idea, que arriba fins als nostres dies a través de moltes mutacions, però cal esmentar, perquè molts cops s'obvia, que aquesta idea d'una consumació del temps i d'un final del temps, en certa mesura no és una novetat tan radical com se sol plantejar, sinó que és d'autora del zoroastrisme. Aquesta és la tesi de Norman Cohn en un llibre en anglès, Chaos, Cosmos and the World to Come, Caos, Cosmos i el món a venir, dels anys 90. I Cohn explica, Cohn és un erudit de les religions, i explica que fins l'any 1500 abans de Crist, aproximadament, totes les civilitzacions que hem pogut estudiar, l'egípcia, la babilònica, la sumèria, la israelita preexili, totes aquestes civilitzacions, diu Cohn, tenien una visió del temps fonamentalment lineal. Cohn, i ara ho sintetitzo molt, diu, per aquestes civilitzacions hi havia forces del caos, de l'ordre, forces del caos, del desordre, i forces del cosmos, de l'ordre, que s'enfrontaven. I a vegades guanyaven unes, després guanyaven les altres, però mai hi havia una derrota definitiva d'unes d'aquestes forces contra les altres. De manera que no s'arribava mai a un final de la història i el món romania en l'essencial exactament igual, diguéssim. L'ordre del món era el mateix i el temps no avançava pròpiament. Segons Cohn, entre l'any 1500 abans de Crist i el 1200 abans de Crist, aparegué el zoroastrisme a l'antiga Pèrsia, que va reinterpretar el mite del combat iranià, aquí ens entretindríem, però aquesta és la font de la idea que explicaré, i va introduir la idea d'una consumació del temps, trencant amb l'anterior visió del temps o de la història estàtica i presentant la història com un moviment cap a un estat exempt de conflicte. Pel zoroastrisme, hi hauria una batalla final, les forces del cosmos finalment derrotarien les forces del caos, el caos desapareixeria i amb ell les imperfeccions, i s'arribaria a un regne immutable, harmoniós i pacificat per sempre. Sembla ser que el messianisme va néixer de la intersecció entre el zoroastrisme, és a dir, sembla ser que el zoroastrisme influenciaria un grup de jueus. El messianisme naixeria, per tant, de la intersecció entre un cert zoroastrisme i un cert judaïsme. Aquesta és una tesi que té Gershom Scholem, un altre erudit de les religions, en aquest cas especialista en teologia jueva i en la càbala, en la mística jueva. I Scholem explica que hi havia un judaïsme rabínic de tipus utòpic, és a dir, un judaïsme rabínic que creia que la redempció no era un retorn a un origen feliç, com altres corrents dins del judaïsme creien, sinó que la redempció era alguna cosa més, que la redempció sumava alguna cosa més. I llavors, sembla ser que el messianisme, no? Jo crec que aquesta és la meva conclusió després de llegir simultàniament Cohn i Scholem i els estudiosos que els han estudiat amb ells, és que el messianisme neix de la intersecció entre aquest zoroastrisme i aquest judaïsme rabínic utòpic que ja conté aquesta idea de que al final afegeix alguna cosa radicalment nova. En què consisteix la visió messiànica de la història? És una visió escatològica de la història. L'estructura de la història no està acabada des de l'inici, des de la creació, sinó que està oberta a algun esdeveniment desconegut que resultarà determinant. És el futur,
el que dota de sentit la història. La història està orientada cap al futur. I l'arribada del Messies significarà la interrupció i el final del temps històric. I tindrà lloc la redempció. Per tant, pel messianisme, el temps històric i el temps messiànic s'exclouen mútuament. Totes les visions messiàniques de la història s'enfronten d'una forma o d'una altra a les tres preguntes següents. Primera, quan té lloc la redempció? L'arribada del Messies és un estadi intermedi entre el temps històric i el messiànic, o ja implica l'inici del temps messiànic? Segona, quin és el lloc de la redempció? S'esdevé en la vida privada, en la interioritat? O té lloc en l'espai públic? Per exemple, aquí podríem fer referència a Sabbatai Zevi, que va ser un personatge que es va autoproclamar Messies al segle XVII a Turquia, el que avui en dia seria Turquia, i que podríem dir que va arribar gairebé a col·lapsar el país perquè la gent anava a veure Sabbatai Zevi, deixaven les seves feines i les seves vides perquè el Messies ja havia arribat i la redempció tindria lloc en l'espai públic. No? Aquí hi ha hagut múltiples versions i mutacions. La tercera pregunta és, quina és l'operació que efectua el Messies? Què és el que proposa exactament? Llavors, en el messianisme, o en els messianismes, com veurem, aquesta operació té a veure fonamentalment amb la llei. A grans trets, per resumir-ho molt, podríem dir que la llei deixarà de ser necessària. Pau, Sant Pau, que és un dels autors messiànics més rellevants i que avui en dia tot de filòsofs polítics segueixen llegint i rellegint, insisteix molt en aquest punt. I si us sembla, comparteixo la pantalla per ensenyar-vos alguns versets de Pau que fan referència a la llei i que segur que molts els coneixeu. Aquí hi ha uns quants versets de Pau i els deixo un minut a la pantalla perquè els pugueu llegir. En aquests versets pot semblar que Pau és contrari a la llei, que és la tesi que jo estic defensant, és a dir, que el messianisme s'oposa a la llei, el messianisme vol superar la llei, el messianisme proposa que en el temps messiànic la llei serà superada. Us deixo un minut per llegir aquests versets, si us sembla. Ara bé, el que voldria assenyalar és que la postura de Pau no és tan clara com pugui semblar, ja que en alguns moments afirma clarament que la fe, no, de la qual ell parla, no s'oposa a la llei, no és contrària a la llei. I aquí ara us ensenyo un verset enormement debatut de Pau, que és aquest, a la carta als Romans. Pau pregunta, anul·lem, doncs, la llei amb la fe? Diu ben al contrari. La refermem. Segons aquest verset, que ha estat enormement debatut i segueix sent avui en dia, per exemple, George Agamben n'ha parlat, el paper de la llei en el temps messiànic és com a mínim ambigu. No? És a dir, el temps messiànic implica la negació de la llei, implica la seva superació, implica la seva realització. Més endavant m'hi tornaré a referir perquè és un punt molt important. En resum, el messianisme, tal com jo l'entenc, té a veure fonamentalment amb una determinada visió del temps i de la història, però també amb una determinada visió de la llei. I com veurem, l'originalitat del messianisme de Benjamin rau, al meu entendre, en la seva manera d'enfrontar-se a aquestes dues qüestions. Deixo de compartir pantalla.
El messianisme, al llarg dels darrers 3.000 anys, ha crescut en contextos tan diversos i s'ha imbrincat amb altres idees filosòfiques i teològiques tan diferents que a mi em costa parlar de messianisme i m'estimo més parlar de messianismes en plural. Dit això, quina és la particularitat dels messianismes en el context de Benjamin? I per mi, en aquest punt, és particularment interessant la visió de Michael Levy en un llibre que es diu Redempció i Utopia. I Levy estudia com a la dècada dels anys 30, 1930, una sèrie d'autors de la Mitteleuropa o de l'imperi austro-hongarès, nascuts en l'últim quart del segle XIX, en un gest sorprenent, entreteixeixen el messianisme jueu i les utopies llibertàries de tipus anarquitzant: Bloch, Fromm, Lukács, Landauer, Rosenzweig, Scholem, Löwenthal, Buber. Segons Levy, aquests autors van evitar alguns dels perills que podrien sorgir de la relació entre messianisme i política perquè van integrar alguns valors de la Il·lustració. Walter Benjamin pertany a aquesta constel·lació. Utilitza la tradició messiànica jueva per dibuixar la seva concepció política. Què té d'original aquest gest? A mesura que els jueus s'havien anat integrant en la vida burgesa moderna, la càbala i el messianisme havien anat sortint de l'escena. Eren antiquats, eren obsolets, formaven part d'una tradició que havia quedat antiquada. I Martin Buber i Gershom Scholem van intentar oposar-se a aquest fenomen. Van intentar contrarrestar la racionalitat moderna de la burgesia a través d'una utopia llibertària que enfonsava les seves arrels en la tradició jueva. I per aquest motiu hi ha autors que han definit aquest gest de Buber i Scholem com a simultàniament revolucionari i conservador. Jo diria que Benjamin va dur a terme un gest molt semblant. Si us sembla, començo ara un passeig per alguns dels textos de Benjamin per anar rescatant algunes de les idees sobre messianisme que hi apareixen i poder oferir una visió de conjunt. Comparteixo pantalla per mostrar-vos quins textos tractaré i que en tingueu els títols. Per a una crítica de la violència, és un text de l'any 21 de Benjamin, i el que ara ens interessa d'aquest text és la tesi de Benjamin, segons la qual la llei mai no permet assolir la justícia. Només hi ha justícia fora de l'àmbit de la llei. I per això ell està en contra de la violència justificada per la llei, que ell denomena violència mítica. Diu que és una violència d'origen grec, que s'encarrega de crear i preservar les lleis, de mantenir el poder. I, en canvi, ell és partidari de la violència que anomena divina, que ell diu que té un origen jueu i que, segons ell, destrueix la llei, aniquila els límits. Si la violència mítica vetlla pel seu propi bé, la violència divina ho fa pel bé dels vius, diu Benjamin. La violència mítica, diu, és sagnant, la divina no ho és. La violència mítica culpabilitza, la divina expia, és emancipadora. Benjamin prossegueix la seva argumentació il·lustrant aquests dos tipus de violència amb dos tipus de vaga. En la vaga general política, el poder es limita a canviar de mans. Uns privilegiats el perden i altres l'adquireixen. I l'Estat, per tant, no perd poder. Hi ha en joc una violència mítica, diu Benjamin. En canvi, en la vaga general proletària, el poder de l'Estat és destruït. La violència inherent a la vaga general proletària és, doncs, anarquista. Nega la violència que funda i que preserva l'ordre. És una violència divina i Benjamin és clarament partidari d'aquesta segona. Poc després emergirà el Benjamin comunista o més comunista, no? Però de moment no és el cas. Aquest Benjamin és partidari de la supressió de la llei i de l'abolició del poder.
Encara que en aquest text ell no parli pròpiament de messianisme, jo diria que està dibuixant una proposta messiànica, no? Ho anirem veient. El segon text del qual voldria parlar és aquest, que és una obra de Benjamin sobre el text de Goethe, les afinitats electives. És un text molt complex, però molt breument. Jo diria que les mateixes idees tornen a articular tota la lectura que pocs anys després Benjamin farà d'aquesta obra de Goethe. I Benjamin critica el caràcter mític d'unes relacions amoroses regides per normes i, per tant, afegeix, per la culpa. És a dir, en aquesta obra hi ha unes relacions amoroses, una de les quals clarament està regida per les normes, per la llei i per la culpa, i està condemnada al fracàs i a la infelicitat, i en canvi hi ha una altra relació amorosa que intenta escapar de les lleis i que és la relació amorosa que Benjamin sembla defensar, encara que no és gaire més feliç, diguéssim, no? Però un cop més es mostra partidari d'abolir la llei perquè la percep com un artefacte repressor, diríem, avui en dia. He fet un molt sintètic quadre resum, que us mostro. La cosa seria que a la llei, és a dir, a la primera columna, allò que Benjamin critica, a la llei, Benjamin hi oposa la seva supressió, que per ell és la condició de possibilitat, el requisit de la justícia. A la violència mítica hi oposa la divina. I a mesura que seguim rastrejant l'obra de Benjamin, veurem que per ell la llei i la violència mítica són pròpies del temps històric, mentre que la violència divina, la justícia i la llibertat són pròpies del temps messiànic, que per ell s'esdevé aquí, no en el més enllà, com veurem. I Benjamin desenvolupa la seva concepció del temps de forma més explícita en aquest text que ja ha sortit al llarg del curs que esteu fent a l'Institut d'Humanitats, les tesis sobre la filosofia de la història. Més que un llibre, això és són una vintena de pàgines que Benjamin va escriure i reescriure des dels anys 20 i en va fer diverses versions. L'última, el gener de l'any 40, mesos abans de suïcidar-se a Porvoo, fugint del nazisme, segurament creient que no aconseguiria el visat per poder escapar-se als Estats Units, quan sembla ser que l'endemà li haurien donat. I, de fet, l'editorial Flaner fa uns mesos va publicar un volum on apareixen tres de les versions d'aquest text. En aquest text, Benjamin critica molt durament la concepció de la història pròpia de l'historicisme, que entén la història com l'escenari d'un progrés lineal, infinit i irreversible. Segons Benjamin, aquest temps és homogeni i buit. Es podria dir que l'error d'aquest enfocament de la història rau en concebre el temps en termes d'espai. És a dir, el temps s'entén com la suma de moments i, per tant, cal recórrer cada esglaó per arribar al següent. Per què Benjamin té tanta tírria aquesta concepció del temps? Entre altres raons, perquè si cada esglaó, si cada moment és necessari per arribar al següent, que se suposa que és millor, això implica que el fracàs dels oprimits és un esglaó indispensable per al progrés. Per Benjamin, a l'historicisme hi ha en joc una visió del temps que justifica el patiment de les víctimes. I Benjamin detecta una aliança tàcita entre la confiança en el progrés pròpia d'aquestes concepcions històriques i la barbàrie, que són, per ell, els totalitarismes que estan a punt de fer estallar Europa i de liquidar el projecte il·lustrat de fraternitat, d'igualtat. En lloc d'aquest temps buit i homogeni, que per Benjamin en última instància revela opressió, Benjamin proposa un temps ara, temps guió ara, o un temps guió ple, que faci saltar el contínuum de la història. I en aquest model, la categoria important no és un passat que empeny la història i desemboca en el present, ni és un futur per arribar que ens guia, ni tampoc és la continuïtat que es dona entre ells, sinó l'instant present. Aquest instant present no està connectat al passat per una sèrie de nexes causals. Evidentment, el present té a veure amb el passat,
però en algun punt està com dislocat respecte del passat. I per això permet l'emergència de quelcom nou. És a dir, el temps present, el moment present, per Benjamin, no és el resultat del temps històric. No és el resultat o la conseqüència del temps històric, sinó la seva interrupció, que permet l'emergència de quelcom nou. Un quelcom nou que té alguna cosa de redemptor, de redemptora. És a dir, només pot haver-hi redempció si hi ha una certa interrupció d'aquesta cadena causal opressora. A la tesi 18 de les tesis sobre la filosofia de la història, escriu un concepte del present com a temps ara en el qual s'han incrustat estrelles del temps messiànic. És una expressió que em sembla tan suggeridora com enigmàtica. Tornem-hi, perquè aquest punt és complex i és molt important. Sí, per a l'historicisme, que Benjamin critica, el fracàs dels vençuts és un moment necessari del progrés, això només pot significar, per Benjamin, que els oprimits només poden ser redimits si el curs de la història és interromput i, per tant, hi ha en joc una lògica messiànica. Jo diria que aquí val la pena que ens aturem un moment a comparar la concepció del temps de Benjamin amb altres concepcions de temps. Per a les concepcions cícliques del temps, com hem vist, no hi ha pròpiament avenç ni millora i no hi ha redempció. Per a altres concepcions del temps, la història és el desplegament progressiu d'alguna cosa inclosa en l'inici, és la manifestació gradual de l'inici. I, per tant, la història, tot i que avança, no afegeix res substancialment nou. Per a la concepció hegeliana del temps, que ha aparegut ja en aquest curs, el temps avança, no? Per dir-ho molt esquemàticament, la tesi, l'antítesi, la síntesi, la nova tesi, l'antítesi, i finalment hi haurà una síntesi definitiva, un final de la història, una mena d'estat idíl·lic, una redempció, que serà el resultat de la història. Ja sigui en la seva versió marxista, no? Amb la lluita de classes i al final de la lluita de classes, o en la versió de Fukuyama dels anys 90, amb la consolidació de la democràcia liberal. S'ha dit que el marxisme clàssic és molt messiànic. La història té una estructura que va avançant cap a un estadi en què ja no hi haurà més conflicte. Però jo diria que no és messiànic el marxisme o només fins a un punt. Perquè pel messianisme, i això ho veiem en Benjamin també, el temps messiànic no és el resultat de la història, és la interrupció de la història. La qüestió és que el messianisme de Benjamin és molt original i afegeix i modifica coses de la tradició messiànica més clàssica. A la novena tesi sobre la filosofia de la història, Benjamin fa referència a la figura de l'Àngelus Novus. Us poso la imatge. És una figura del Talmud que es va difondre força a partir d'aquesta pintura de Paul Klee, que Benjamin havia adquirit i tenia a casa seva fins on sé. I no sé si aquesta figura permet entendre una mica millor el messianisme de Benjamin o encara complica més la cosa, però la cosa és que és un àngel, l'anomenat àngel de la història, que observa el passat, mira el passat i s'allunya del passat. És arrossegat, no? És a dir, l'àngel s'està allunyant, és arrossegat per la voràgine del progrés, però no mira cap al progrés, mira endarrere i no veu cap rastre de progrés. Només veu barbàrie, només veu runes. No? Una gran tempesta se l'emporta i ell mira el que queda darrere. No veu, doncs, el passat gloriós, monumental, que hi veu el feixisme. Veu només runes. Aquesta alegoria vol ser una representació gràfica de la concepció de la història de Benjamin. La redempció no és, no pot ser el resultat del passat, perquè el passat és espantós. Però la redempció tampoc no pot obviar el passat. L'ha de reconèixer i n'ha de permetre la redempció. Per tant, en Benjamin hi ha una crítica a la confiança del progrés, però alhora, no? I alhora, una reivindicació de la memòria. I us mostro l'últim fragment al qual volia fer referència, que és l'anomenat fragment teològic-polític, que es va difondre a partir de l'any 55,
on Benjamin ja era mort. I en un paràgraf d'aquest text, que és enormement enigmàtic, us el poso, Benjamin torna a vincular de forma explícita la interrupció de la història amb l'arribada del Messies i la redempció. Poso el text en castellà perquè jo aquest el tinc en castellà i és prou complexa com per no afegir més traduccions damunt. I diu, solo el Messias consuma todo suceder histórico y en el sentido precisamente de crear, redimir, consumar su relación para con lo mesiánico. Esto es, que nada histórico puede pretender referirse a lo mesiánico por sí mismo. Nada histórico. El reino de Dios no es el telos, ¿no? La finalidad, el fi de la dinámica de la dinámica histórica. No puede ser propuesto aquel como meta de esta. Visto históricamente, no es meta, sino final. Por eso, el orden de lo profano no debe edificarse sobre la idea del reino divino. Por eso, la teocracia no tiene ningún sentido político, sino únicamente religioso. Deixo aquí el fragment per si voleu rellegir-lo perquè és complexa. En definitiva, no? La redempció tindrà lloc fora de la llei, fora de la història, però aquí. No en la privadesa de cadascú, sinó en l'àmbit social, públic. És un messianisme secular, no? Aquest és el messianisme anarquitzant de Benjamin. I volia acabar explicant alguns dels autors als quals Benjamin ha influenciat enormement. I em referiré només a Schmidt, Derrida i Agamben. Schmidt, sí, com sabeu, un jurista nazi, podríem dir, i en gran part del seu pensament es configura contra el messianisme, i en particular contra el messianisme de Benjamin. A Teologia Política 1, que és aquest text de Schmidt, Schmidt examina el fenomen de l'estat d'excepció. L'estat d'excepció, que ara, arran de l'estat d'alarma pel Covid, tots n'hem sentit a parlar, l'estat d'excepció és un estadi temporal contemplat en les constitucions democràtiques que decreta el sobirà quan, arran de circumstàncies greus i que amenacen i alteren l'ordre vigent, es considera que cal decretar aquest estat d'excepció que permetrà suspendre determinats drets i lleis per aconseguir retornar el més ràpid possible a la normalitat. Benjamin, en aquest text, entre altres coses, explora l'estat d'excepció i s'ha dit que el text de Schmidt, perdó, no Benjamin Schmidt, i s'ha dit que el text de Schmidt és una reacció al text de Benjamin sobre la violència, que és d'un any abans, de l'any 21. L'estat d'excepció de Schmidt equivaldria a la vaga general política de Benjamin. Les dues, no? Els dos són estadis excepcionals que aspiren a salvaguardar l'ordre vigent i que es blinden contra la novetat. I Benjamin hi oposa i defensa la vaga general proletària, l'abolició de l'Estat. I Schmidt reacciona contra això. És a dir, en aquest text de Teologia Política 1, Schmidt estaria reaccionant contra això, perquè per Schmidt, fora de la llei no hi ha justícia, només hi ha caos. És a dir, l'estat d'excepció de Schmidt és una mesura temporal que ha de permetre retornar el més ràpid possible a l'ordre normal vigent. Però, en canvi, per Benjamin, la seva idea de l'estat d'excepció, que en algun moment també l'esmenta, és que l'estat d'excepció ha d'obrir alguna cosa nova. El messianisme també ha estat crucial per molts altres pensadors del segle XX, la majoria antinòmics, és a dir, contraris al nomos, a la llei, com he dit abans, com Taube, Zizek, Badiou, en certa mesura Derrida i Agamben. Però el messianisme també ha estat fonamental per alguns autors partidaris d'una certa llei, sobretot Levinas i Rosenzweig, que no en parlarem ara. Per tant, no tot el messianisme és antinòmic, no ho és tot, però sovint ho és. I de tots aquests autors messiànics contemporanis, els que més obertament són d'autors de Benjamin són Jacques Derrida i
Agamben. Pel que fa a Derrida, aquí us indico alguns textos d'ell importants en aquest sentit. Derrida segueix l'estela benjaminiana en la mesura que sosté que la llei no esgota la justícia, que la justícia és alguna cosa més que l'aplicació mecànica de la llei. De fet, en aquest primer text, Força de llei, que és una conferència de l'any 89, Derrida diu: només hi ha justícia, una acció només és justa realment, quan qui la realitza experimenta l'angoixa d'haver de decidir sense tenir una llei on agafar-se, on experimenta l'angoixa d'haver de fer un salt entre les lleis que coneix i el que ha de fer. Però en última instància, Derrida es desmarca d'aquesta estela benjaminiana. Sintetitzo molt Derrida, però el que ve a dir en aquest primer text és que la justícia està diferida per sempre, que mai no es pot assolir, que és cert que la llei tendeix a acostar-se a la justícia, però que en última instància la justícia s'escapa i fem el que fem, mai la podem assolir. La raó per Derrida és una aporia, no? Un no camí, una contradicció, que és que encara que haguem de tendir a superar la llei, com creu Benjamin, perquè la llei és injusta, no existeix una justícia fora de la llei. Resumint-ho molt breument, Derrida en aquest text Força de llei, desconstrueix el binomi llei-justícia, com fa Derrida amb molts binomis, i sintèticament la frontera entre llei i justícia es difumina, i la raó és que llei i justícia per Derrida lluiten per usurpar-se el lloc, diu. M'explico. La llei intenta presentar-se com a justícia, és a dir, una llei, per tal de semblar legítima, de guanyar autoritat, intenta presentar-se com a justícia, com a una veritat absoluta i indesconstruïble, com a autoevident. I la justícia, al seu torn, ha d'aparèixer amb una determinada forma, s'ha de presentar amb una determinada forma i un determinat contingut perquè la puguem entendre. Però en la mesura en què a la justícia li donem una forma, la formulem, i ara justícia és llei. Això, molt resumidament, aquesta és la tesi de Derrida. I, per tant, no podem escapar de la llei. Per Derrida, igual que estem arribant que arribi la justícia, però no arribarà mai, estem arribant que esperi el Messies. I aquesta espera, l'espera del Messies, no com a personatge històric, sinó com a concepte, com un estadi en el qual ja no hi haurà més tensió. I aquesta espera del Messies configura la nostra experiència de forma positiva, però el Messies no arribarà. I per això Derrida té una sèrie de textos on parla de la messianicitat sense messianisme. Per tant, sí que Derrida veu de Benjamin moltíssim, però en última instància se'n desmarca. Ni podem arribar a la justícia, ni el Messies arribarà. Però aquesta espera deixa sentir els seus efectes com per anticipació i té un efecte positiu. Derrida desenvolupa la seva visió de messianisme de forma molt explícita en aquests dos textos, Espectres de Marx i Fe i Saber. I finalment, i amb això acabaré, pel que fa a Agamben. Agamben és un lector compulsiu de Benjamin. Ja en diu moltíssimes coses. Aquí teniu alguns títols per si voleu aprofundir-hi, però n'hi ha d'altres. I a mi el que més m'interessa d'aquest messianisme antinòmic, no, contrari a la llei d'Agamben, són les dues següents nocions. Primer, la noció de Geltung ohne Bedeutung, que en alemany vol dir vigència sense significat, que és una expressió amb què Gershom Scholem, l'estudiós de les religions, en una carta a Benjamin l'any 34, feia referència a l'estatus de la llei en l'obra de Kafka. És a dir, Scholem deia, en l'obra de Kafka la llei està vigent, però no significa res concret. I Agamben diu, bueno, quan la llei està vigent, la força de la llei està vigent, però no es tradueix en normes concretes, Agamben diu, el que es produeix és això, una força de llei, i tatxa, ratlla la llei, Agamben. No? En els seus llibres apareix ratllada la llei. Aquesta és la lògica
de l'estat d'excepció, diu Agamben. L'estat d'excepció és decretat legalment, és una mesura legal, però que permet la suspensió de drets i de lleis. I, per tant, hi ha una certa incertesa sobre què es pot fer, què no es pot fer, què em passarà si faig això o allò altre. Hi ha una força de llei que plana, no, damunt dels nostres caps, però ens costa identificar-la i resulta asfixiant. Torno a Scholem. Aquesta és la carta, aquest és un fragment de la carta Scholem a Benjamin. Ho poso en castellà perquè és la traducció que en tinc jo i no vull afegir més complicacions fent més traduccions. Per això Scholem diu: la Geltung och Nebedeutung és un estadio en el qual la revelació aparece privada de significado y, sin embargo, todavía se afirma a sí misma, ya que está vigente, pero no significa. Donde la plenitud del sentido decae y lo que se manifiesta está como reducido al punto cero del propio contenido. Sin embargo, no desaparece. Allí emerge su nada. És a dir, això que ve, que això li identifica, és l'estadi zero de la llei. És el moment en què la llei és una simple intencionalitat sense contingut. És una simple força o un impuls que no es concreta en cap norma concreta. En termes aristotèlics, podríem dir que és el moment de la llei en què és simple potència sense arribar a l'acte. És el moment en què la llei està en força, no? Però no es concreta en cap llei. I per això Agamben ho planteja d'aquesta manera, una força i ratlla de llei. I Agamben insisteix, llegint a Benjamin, que aquesta és la lògica de l'estat d'excepció de Schmitt. Les lleis concretes han estat cancel·lades, però la seva força segueix vigent i és asfixiant, perquè la llei és omnipresent però no és identificable. En un moment, Benjamin sosté que l'estat d'excepció ja no és excepcional, sinó que està esdevenint la norma. I Agamben, fa pocs anys, reprèn la idea. Vivim en un estat d'excepció permanent. No només, diu Agamben, perquè cada vegada es decreten més estats d'excepció, especialment a partir de l'atemptat de les Torres Bessones, no? Més països han decretat estats d'excepció, suposadament per protegir-se, i això, malgrat que aspira a la protecció dels ciutadans, els fa més vulnerables, en certa mesura. És a dir, per Agamben, vivim en un estat d'excepció permanent, no només perquè cada cop es decreten més estats d'excepció, les seves diferents formes, sinó perquè l'estat d'excepció és el cor de l'estructura de la sobirania occidental, diu ell, podríem dir, no? Per Agamben, cal superar aquest estadi, que és asfixiant. Cal cancel·lar aquesta força de llei. I per Agamben, el temps messiànic s'inaugura quan aquesta força hagi estat cancel·lada, és a dir, quan puguem tatxar, ratllar també força. No? Això ell ho explica, Agamben, en aquest text. El temps que resta, que és tot el text intenta ser una lectura d'una carta de Pau, justament. I la segona qüestió que m'interessa d'Agamben, i amb això ja acabo, és la reflexió que fa al voltant de la complexa operació de la llei en el temps messiànic, segons Pau. Pau, és a dir, Agamben, en el llibre que ara us deia, examina extensament el verset 31 del capítol 3 de la carta als romans, que us he mostrat al principi, que és aquest, no? Anulem, doncs, la llei amb la fe, ben al contrari, la refermem. Com Benjamin i com tots els autors messiànics, Agamben es pregunta què succeeix exactament amb la llei en el temps messiànic. La llei és simplement abolida i es fixa amb el verb de la versió original grega, que és el verb catargueo. És a dir, aquí, on en la versió catalana es diu refermar, en la versió grega apareix el verb catargueo. Catargueo és una paraula composta formada a partir del terme argos, que significa operant,
I catargueo significaria deixar d'estar operant, deixar d'estar en acte i passar a estar en suspens. Després d'una extensa anàlisi, Agamben conclou que aquest verb catargueo, que vol dir que alguna cosa deixa d'estar en acte, deixa d'operar i que s'està en suspens, Agamben conclou que significa simultàniament abolir i preservar. Per tant, en el temps messiànic, la llei no és totalment abolida, sinó que es preserva quelcom de la llei i fins i tot es du al seu compliment. No, en aquest text, el temps que resta, Agamben escriu solo en cuanto el Mesías hace inoperante el nomos, la ley, lo hace salir del acto y lo restituye a la potencia, puede ser visto como telos, a la vez fin y cumplimiento de la ley. És una formulació gairebé paradoxal, no? Perquè sembla que està afirmant dues coses d'entrada contradictòries. Surto de la pantalla compartida. És a dir, mentre està en acte, la llei no pot arribar a la seva plenitud, diu Agamben. Només quan és desactivada i gràcies a això torna a passar a l'estat de potència, aconsegueix arribar al seu compliment. I Agamben insisteix en que els usos posteriors d'aquest terme, catargueo, aboquen llum sobre el fenomen. I Agamben assenyala que quan Luter tradueix la Bíblia molts segles més tard, decideix traduir catargueo com a aufgeben. I els que coneixeu una mica l'alemany o la dialèctica hegeliana, sabeu que aufgeben, el verb aufgeben, va acabar esdevenint un dels termes centrals de la dialèctica hegeliana. I com sabeu, en la síntesi hegeliana, en la dialèctica hegeliana, primer hi ha una tesi, després una antítesi, l'antítesi nega la tesi i finalment en la síntesi es recupera alguna cosa aquesta negació, però alhora se supera. En la síntesi hegeliana, precisament hi ha en joc una negació que incorpora alguna cosa d'allò que nega. El verb que descriu aquesta síntesi és aufgeben, i és la traducció de catargueo. Per fer tota aquesta lectura de Pau, tan sucosa i en alguns sentits de l'original, Agamben se serveix moltíssimes vegades de Benjamin, com ho fa Derrida quan forja el seu pensament, fins i tot quan ho fa Taubes, quan planteja que el cristià està cridat a viure en un estat d'excepció permanent, fa referència també a Benjamin. És a dir, Benjamin es va infiltrant en totes aquestes propostes contemporànies més o menys messiàniques i més o menys antinòmiques. Bé, ho deixo aquí. Simplement volia acabar amb aquestes pinzellades molt breus sobre dos autors molt influenciats per Benjamin, Derrida i Agamben, que jo diria que aprofiten i refinen les seves reflexions. I no cal dir que us animo a llegir aquests textos d'Agamben i Benjamin per veure, perdó, d'Agamben i Derrida per veure exactament quin paper juga Benjamin. Bé, moltes gràcies a tots. Ho deixo aquí.